perseguint ciutadans amb el seu dret a la llibertat d'expressió, tancant webs, requisant materials, i davant d'això, davant de tot això, creiem que ha arribat el moment de dir prou, creiem que ha arribat el moment de fer un pas endavant, per defensar la democràcia, creiem que ha arribat el moment d'acabar amb les equidistàncies, ja no s'hi val ser equidistant, i creiem que ha arribat el moment de defensar les nostres institucions, de defensar el mandat democràtic del Parlament i del govern i, en definitiva, de defensar la convocatòria del referèndum de determinació. Però nosaltres, els demòcrates, nosaltres no només tenim la raó de poder votar, sinó que, a més, tenim la majoria. Som majoria els que volem votar. Som majoria. amb l'aval de la majoria del Parlament i de la ciutadania, ha convocat un referèndum que apel·la a tots els demòcrates. Venen dies històrics en què caldrà defensar i blindar la convocatòria de l'1 d'octubre dels embats de l'Estat. L'única alternativa que ens queda és defensar la democràcia amb totes les nostres energies. Per això, hem de defensar amb tota la determinació els valors democràtics i el referèndum d'autodeterminació, que denunciarà de forma sistemàtica, creativa i audaç tots i cadascun dels atacs que fa l'estat espanyol a la nostra democràcia. Ens podran aturar. Tenim una setmana abans del referèndum. La mobilització ha de ser permanent, organitzada i unitària.